Avui és torn de la nostra secció Els nostres valors. Avui parlem d'un grup manresà que es diu Falcon and Firkin i per qui no els conegui sonen així. Firkin és un grup creat l'any 2007 que expressa la seva música majoritàriament en la seva llengua nativa, el català, tot i que també tenen algunes cançons en castellà. Tenen un estil basat en la música pop-rock de distintes influències i amb les seves lletres ens expliquen situacions i sentiments de les seves vides quotidianes. Es tracta d'un grup molt proper que té l'objectiu de passar-ho bé i de fer tants concerts com puguin, doncs també per fer-nos-ho passar bé, si més no, a tots nosaltres i compartir-ho amb tothom. El Jordi López, el José Prieto estan a les veus i a la guitarra i l'Adrià Boix al baix i també a les veus són els tres músics que hi ha darrere de Falcon and Firkin. I com sempre, doncs, per parlar-nos millor que d'ells, de qui són i de què fan, doncs què millor que parlar amb un d'ells perquè, bueno, doncs perquè ens ho expliquin. I és per això que tenim a l'altre costat del telèfon, si tot va bé, el Jordi López. Bona nit. Hola, bona nit. Oh, bona nit, Jordi. Em sents bé? Sí, perfectament. Perfectament? Sí. Genial, és que ens hem tingut una altra trucada i tenia una mica de queixes de que em sentia una mica fluix. Està molt bé. Va, això és que el teu telèfon és de qualitat. Escolta'm, Jordi, primer de tot, gràcies per atendre'ns, que és una hora ja una miqueta intempestiva i potser doncs, a vegades has de fer algun esforç, no sé si treballes d'hora, però gràcies per atendre'ns. Sí, no, ens llevem d'hora, però no hi ha problema, aquí no hi ha problema. Perfecte. Doncs ara, jo crec que si hem de parlar de Falcon and Firkin, abans que res, potser el millor que podríem fer, bueno, o jo a mi em té encuriosit, és saber d'on prové el nom del grup. El nom, no? Perquè és un nom, jo veig força curiós. No sé, curiós, si més no, sí. No, a veure, nosaltres, o sigui, això, bueno, era un tema de que, bueno, quan va començar a sortir el tema del MySpace i totes les històries aquestes de poder penjar música a internet, diguéssim, pues va sortir la necessitat de ficar-hi un nom, no? No sabia quin nom posar-li, la veritat, i, bueno, volia una cosa així una mica fresca i diferent, etc. I se'm va ocórrer, pues el nom aquest Falcon and Firkin és d'una taverna anglesa, d'un pub que hi havia a una zona de Londres on jo estiuejava els estius i aprenia anglès allà i tal. I bé, doncs vaig obrir l'armari, vaig veure la samarreta del pub que em havia comprat allà i vaig dir, doncs vinga, doncs li ficarem Falcon and Firkin a la història. Sí, és un nom que existeix d'una taverna, has dit londinenca o irlandesa? Londinenca, sí. El que passa que ja van tancar, ara actualment és una cadena de Firkin Brewery, que n'hi diuen, que és una factoria d'aquestes que elaboren la seva pròpia cervesa i ara només està a Canadà, amb aquest nom. Llavors, amb altres noms d'un animal i Firkin, està pues, a molts llocs d'Anglaterra, no? Molt bé, bueno, mira. Doncs, si el vas escollir tu, perquè diguem-ne que el grup com el formes? El formes tu o com va el tema?
Bueno, el grup sí que és una, una cosa, inicialment, pues, un tema una mica més aviat personal, sí, i llavors pues, estàvem amb un altre company que ja havíem tocat junts quan érem més joves, no? El que passa que després ara, per raons diverses, pues, ell s'ha més desvinculat i no està actualment, no? Llavors pues, va haver un moment que vam, va crear-se la necessitat de buscar gent i pues, vaig trobar els components que som ara, no? Ara en sou tres. Som tres, de moment, sí. Tenim una guitarra, un baix, jo que també estic de guitarra i, a més, canto. Okay. Igual que ells que també compartim veus. Molt bé, el tema és que no teniu bateria. Bé, primer he escoltat una cançó, que era Emma. Ara, de fons, sí. Estem escoltant una altra cançó que es titula Quiero, aquesta en castellà. I bueno, ara no sé si es pot... no sé si ja sent, ja es pot palpar, però no hi ha bateria. Llavors, en moltes de les vostres cançons no hi ha bateria. Llavors, és perquè voleu sonar així o és perquè no heu trobat a una persona adequada per unir-se al projecte que teniu vosaltres? Pues diria que més aviat per la segona, no? Del fet, sonem així de moment perquè, bueno, perquè sonem així perquè ens hem quedat els tres que hem aconseguit formar aquesta història. Sí que, bueno, hem comentat amb algú si coneixia algun bateria o tal i qual, però és complicat el tema és complicat. És complicat trobar, ens costa trobar components, no? I llavors, doncs, per aquest motiu, de moment estem els tres en acústic. I pues, no descartem en cap cas incorporar un bateria si trobem un que sigui l'adequat. Imagino que és difícil trobar gent que toqui la bateria i més gent que vulgui involucrar-se en alguna cosa que ja està formada i que agafa una direcció. Llavors, voler-se unir a una cosa que ja està feta... Nosaltres, pues, pel tema laboral de cadascú i per l'edat ja que tenim i tot això, tampoc som un grup que estiguem amb molta activitat, no? És a dir, vull dir, anem fent les nostres gravacions, els nostres assajos, va sortint algun concertet, però res, pues, comparat amb gent que estigui cada setmana pues, voltant, no?, i tocant, i llavors, clar, encara ho fa una mica més difícil. Mm-hmm. Escolta'm una cosa, Jordi, sou tres, i a la vegada els tres sou compositors de cançons? Sí, els tres tenim els nostres temes propis, els tres cantem els nostres temes. Com els Beatles o com els Queen al principi, no? Bueno, sí, algo així, no sé. Canta la seva cançó. Així, ens vam anar juntant, vam dir, mira, aquesta és meva, aquesta és teva, aquesta és meva, i vam anar tocant, i el que sí és que quan la cançó un l'ensenya al grup, pues ja forma part de... O sigui, pren la identitat de grup, no?, diguéssim, és a dir, cadascú ja porta el seu granet, no?, i fa pues, que soni, pues, mira, pues, com sonem nosaltres, tampoc. Sí, sí que no sou simplement un acompanyament musical de que la cançó que ha composat algú demana, sinó que li afegiu el vostre toc, cadascú. Sí, home, hi afegim el nostre toc, en el nostre, sí, el nostre toc, la nostra opinió, diguéssim, i, bueno, pues el José Prieto, que és el guitarra, que és el compositor d'aquesta cançó que deies que sonava ara, Quiero, pues és el que hi fica els arreglos de guitarra pues més importants, no? Uh-huh. Escolta'm, fins ara heu enregistrat dues maquetes? Bueno, hem autoeditat dues maquetes amb acústic, així en plan sèrio hi ha els tres, i llavors, a més, pues, en plan elèctric, pues, jo he anat gravant pel meu cantó els meus temes amb elèctric, i el José Prieto també ha anat gravant els seus temes amb elèctric, no? Però teniu dues maquetes registrades, són físiques? Jo vull una maqueta de Falcon and Firkin. Jo com la puc aconseguir? Són a la venda? Existeixen. Llavors, com les podria aconseguir? Anant a un concert de Falcon and Firkin o... Posant en contacte amb nosaltres directament... et pots posar en contacte amb nosaltres a través del nostre Facebook, que hem creat fa poc. Tothom ens deia que havíem de tenir un Facebook del grup. És molt important, això, sí. Molt important, sí. Ficant Falcon and Firkin al Facebook, sortim allà, i pues allà estan ja per descarregar-se, virtualment, diguéssim. O sigui,
online, i després, pues, bueno, pues, si vols una còpia física, pues, també te la podem subministrar sense cap problema. Perfecte, molt bé. Diem Falcon and Firkin, ho direm, direm que Falcon és amb C, normal i corrent, no? I Firkin amb K, no? Vull dir, perquè si algú no està escoltant... Un nom una mica així, sí. És que, clar, és que és difícil de quedar-se amb el tema, eh? Ara que fan, ara que pots baixar coses per internet i tal, si escoltes alguna cosa per la ràdio i et diuen el nom... Ostres, sí, si et diuen alguna cosa més curt encara t'hi quedes, no? Però a vegades et diuen noms que dius, m'acabes d'entendre, no m'estic entenant de què m'està dient, perquè els que no dominem idiomes, a vegades tenim aquest problema. A mi em passa moltíssim, eh? Escoltant alguna vegada, depèn de quines emissores, dic, m'acabes d'entendre, no m'estic quedant amb el nom del grup que m'estan dient. Però bueno, diguem, si volem estar al dia de Falcon and Firkin, què hem de fer? Entrar a la vostra, al vostre Facebook, no? O teniu sí, alguna, altra, exemple, alguna altra pàgina? Facebook, allà anirem penjant totes les novetats que tenim, que ja he dit abans que no són masses, però bé, vull dir, anem fent cosetes, el que surti. Ara, per exemple, diumenge estem aquí a Manresa amb una sessió de micro obert que fan, que ja vam actuar en una d'elles al gener. Pues tocarem tres temes més ara el diumenge. I on és això? Llavors a l'abril també tenim un altre concert a la vista aquí a Manresa, a la sala Voilà, que ja hi hem tocat dos vegades, amb acústic també. Molt bé. I bé, anar fent cosetes, que vagin sortint cosetes, anar-nos-ho passant bé, que és el nostre principal lema, diguéssim. I bueno, pues amb la quantitat de grups que hi han avui en dia i tot això, pues si nosaltres també tenim el nostre lloc i algú ens escolta i els agrada la nostra música, doncs millor que millor. Perfecte, Jordi. Doncs tenim ja poca estona per de temps. Jo crec que el millor que per presentar-vos més, sí, per donar-vos a conèixer, per qui no us conegui, jo crec que la millor manera és escoltant música vostra, i ja, doncs, ja escoltarem una última cançó, que és Gràcies. Gràcies, que és de l'Adrià, del baixista, i torna a ser en acústic també. Forma part de la primera maqueta que vam registrar, i bé, a veure si a la gent li agrada, i agraïu-vos pues, l'oportunitat de sortir amb antena al vostre programa i de donar-nos una mica més a conèixer. No, gràcies a tu per haver respost a la nostra trucada. Nosaltres estem encantadíssims, Jordi. Doncs escoltem aquest Gràcies de Falcon and Firkin. Gràcies. Bueno, tornem a repetir, Falcon amb C, Firkin amb K. Exacte. I bé, el nom és una mica estrany, però no sé. Teniu... Si la gent ens busca, jo crec que... Teniu MySpace, teniu Facebook, al YouTube teniu coses penjades, vull dir... Sí, al YouTube també tenim coses penjades, vídeos, que curiosament penses que ningú veurà, no? I l'altre dia, doncs, d'una versió de Back to You, de Bryan Adams, per exemple, vaig entrar i hi ha més de 550 reproduccions, no, ja? I dius, hòstia... No? Quedes una mica parat, no? Bé, home, però bé, gratament, sorprès, o sigui que algú ens està mirant i algú ens està escoltant, i això és el més positiu. Doncs d'això es tracta, Jordi. Doncs, com dèiem, gràcies per atendre'ns. Bueno, algun dia, ja si ens podem veure, teniu bolo a la sala Volà, no? Sala Volà, el dia 29 d'abril, a la Gramola de Manresa el dia 13, que és aquest diumenge, amb tres temes amb una sessió de micro obert, i tot el que vagi sortint, tot el que vingui. Pues, allà estarem. Doncs vinga, allà ens veurem. Doncs moltíssimes gràcies, Sergi. Vinga, Jordi, bona nit. Saludos, bona nit, adéu. Doncs, com dèiem, escoltem aquest últim tema de la nit. És Gràcies, és Falcon and Firkin, i disfrutem-lo una estoneta. I és per això que et dono les gràcies. M'has obert els ulls, m'ha costat veure què m'ensenyaves. Tot poder que tu sabré com combatre tots els enemics. Podré ser feliç tan sols vivint la nit. Com és calma
aguantar les penes. Això ja ho he viscut, és dolent tenir males experiències. Ens vol haver